L'equip de govern de la CUP va recuperar la festa de cap d'any al pavelló el 2019, després d'anys sense celebrar-se. Per la pandèmia es va haver de suspendre per motius sanitaris i l'any de la represa va tornar-se a fer amb normalitat i amb molt bona entrada de públic. L'edició passada cap empresa ni entitat va presentar-se a la licitació, fet que va deixar sense cap d'any el veïnat de la ciutat. L'objectiu de l'àrea de joventut i festes ha estat des del primer moment el de tornar a organitzar aquest esdeveniment per evitar desplaçaments en cotxes fins a altres poblacions properes i que la gent gaudeixi de la nit amb una major seguretat. Al mes de juliol, l'Ajuntament va obrir la convocatòria perquè empreses i entitats interessades es poguessin apuntar per organitzar-la. Finalment, només una se'n farà càrrec. Tal com va explicar aquesta redacció Isaac Santiago, regidor de Joventut de Berga, en aquests moments s'està acabant de pactar les condicions amb l'empresa i determinar quin format adoptarà, si concerts o bé una barreja de música en directe i PDs. Sí que s'ha definit l'edat de l'entrada al recinte, que serà a partir dels 16 anys, i l'aforament d'unes 900 persones. Properament es donarà a conèixer tota la informació relacionada amb la festa al pavelló de Berga i es posaran a la venda les entrades per gaudir de la primera festa de l'any nou.